tenis. Són les imatges dels dos partits que han marcat la part alta de la classificació en la primera divisió. Toni Galindo, benvingut de nou. I és que el València és líder en solitari a falta de 4 jornades. Després de l'empat a Mallorca, que vam poder veure en directe per Canal 9, recordo les paraules del nostre company Miquel Anxip Cornell al final, que deia que els valencianistes tenien que posar-li una canela a Sant Fermín. No li posaren una, li posaren 3, perquè aquests van ser els gols que li posà Osasuna al Real Madrid. La motivació de l'Osasuna superà la dels madridistes, que amb un empat avui continuarien com a líders. Però no va ser així. És més, un camp hostil, com és el Sadar, s'encarrega de recordar al Real Madrid el que pot suposar aquesta derrota. Semblava ir el Sadar un fortí d'eixos de llegenda. L'Osasuna era rebut amb el bany d'una afició amb fam de gesta. El capità Cruchaga, alçant el braç, cridava al combat. A la llotja, Florentino Pérez dibuixava un somriure i Punyal encetava l'asseig al minut 2. Poc després, Zidane estrella la primera i última fuetada perillosa del Real Madrid en la primera part. L'Osasuna nadava en aigües dolces i al minut 31 es fraguà el primer del partit. Makelele no intercepta i els navarresos es planten en la frontal. Solari comet falta sobre Alfredo. Fernando executa el lliure indirecte i César s'encarrega de la resta. La ràbia de Hierro i el rostre de César resumien el primer colp. Amb un president preocupat i un entrenador amb fred, el Real Madrid encaixa el segon. Rosado treballa en banda i Alfredo fa néixer esta genialitat entre 4 defensors. Minut 38, 2-0. L'abatiment i la desídia apresen els madridistes. Per a completar la senda del desgavell, Helguera, que era l'últim defensor, es menja a Rosado i López Nieto el condemna als vestidors. A la represa, Morientes retalla diferències i el Real Madrid busca l'èpica durant quasi 30 minuts, fins que es delotina a s'estar en el col de gràcia. Rosado endollava el tercer i feia esclatar les boques d'un Sadar que castigà psicològicament els blancs. El partit ja expirava i la cara de Zidane resumia el sentiment d'un Real Madrid que no perdia a Pamplona des del 13 de febrer del 88. Creo que ha sido un traspiés importante, pero creo que el equipo tiene que remontar el vuelo y saber que al final de temporada tenemos que quedar con la liga. En cuanto hay posibilidad en términos de puntos, pues los que están ahí peleando no hay que descartar a nadie. Pero hoy era muy importante para nosotros y acabamos por no conseguir el resultado que queríamos, ¿no? Y creo que hoy ha sido una primera parte pues, que no hemos estado bien. Además, pues... sufrimos 2 goles, tarjetas en contra, llevamos patadas y nos dan tarjetas a nosotros. Des de la plantilla del València també s'ha valorat el que suposa aquesta derrota del Real Madrid i que ha deixat els de Mestalla com a líders en solitari a falta de 4 jornades per al final de la Lliga. Lógicamente el estar o no arriba está en nuestra mano y todo pasa por ganar los 4 partidos que quedan. Y bueno, y yo creo que más no se puede pedir, ¿no? Llegar líderes con un punto de diferencia sobre el segundo. Y a falta de 4 jornadas, yo creo que todo lo hubiésemos firmado a principio de temporada. Así que ahora pues ya tenemos el sueño aquí cumplido y lo que hay que hacer es continuar hasta el final. Si ayer el Madrid hubiera ganado, pues se diría que no vale para nada el punto. Pero bueno, yo creo que lo importante es seguir una buena trayectoria, ser regular y al final pues veremos qué es lo que llega antes a la meta, ¿no? Yo creo que ahora mismo creo que estamos todos muy igualados. Llançat el córner, atenció, remà, gol! Gol del València Baraja! Un gol que val un lideratge. No semblava important el botí tret de Son Moix, però el punt el va fer bo al Madrid amb la seva derrota al Sadar. Ahir tots els jugadors i els seguidors del València eren de l'Osasuna. No, va a ser un suplicio porque mañana el Madrid va a perder 1-0. Yo a las 8 estaré ahí para ver si no gana el De rojillo, por supuesto, ¿no? Sí. Mañana de los Osasuna a muerte. Se
S'enganxa tard al tren de la Lliga. Només ha jugat 12 partits, però Rubén Baraja ha arribat al tram final com un coet. Ja ha fet 4 gols, està només un del Pichichi de l'equip, i el seu esperit guanyador ha donat molts punts al València, l'últim contra la Mallorca d'Or. El pitjor de dissabte per al de Mestalla va ser el gol encaixat, una errada de concentració impròpia de l'equip menys golejat de la Lliga. No hem pecat de partidos, diguem, no? Crec que ha sigut una desgràcia que no hem estat atents i hem encaixat un gol tonto. Dels incidents finals del partit, l'àrbitre només va reflectir en l'acte espentes entre Curro i Eto'o i Carboni i Siviero, però no posa res de l'agressió de Eto'o Angulo. El València ha decidit no denunciar els fets davant competició. Preferís que el camerunès pugui jugar contra el Madrid. El perill immediat per al València s'anomena Deportivo. L'equip gallec, pròxim rival dels valencianistes, no va acusar cansament per la competició de la Champions i mostrar la seva candidatura al títol arrasant l'Espanyol. Dels 3 primers classificats, el Deportivo va ser l'únic capaç de sumar els 3 punts i també l'únic que va jugar com a local. Els gallecs es van envenenar en un 3-0 l'Espanyol. Encara no havien passat 2 minuts de joc quan l'holandès Mackay va fer el primer de la vesprada. El Deportivo, molt inspirat, va tornar a marcar. Era el minut 6 i en una bonica jugada de tir a línies, Mackay va deixar el baló a Tristan, que ja és Pichichi en solitari, amb 19 gols. Els d'Irureta continuaven fent-ho bé i apenas superada la primera mitja hora va arribar el tercer. De nou l'holandès Mackay, el millor de tots, va tornar a fer barraca. En la segona part, l'Espanyol va fer el seu gol gràcies a la rematada en planxa del defensa Rochen. I a falta d'un quart d'hora per a la conclusió, Mauro Silva va veure la segona targeta groga. El Deportivo ha manifestat que pensa recórrer en contra perquè el brasiler pugui estar al Mestalla. I el que es va estar ahir al Madrigal va ser Martín Palermo.